Cròniques de l'aïllament. Que nosaltres en classe, per forma un poc arbitrària, teníem una mascota, se deia Cori, de coronavirus, que va sorgir perquè jo tenia un ninotet que tenia per casa i que me'l vaig deixar a la taula. Li he fet unes fotos a Cori en la casa, fent diverses coses, no? En plan menjant fruita, llegint, jugant amb la gata i tal, i cada dia al drive que he creat amb els pares i mares li pense fotos i els escric un missatge com si fos Cori. Ella no tiene capacidad de entender qué es lo que pasa y ella es una persona muy de rutinas. Ella necesita despertarse, ir al centro, estar ahí con los otros niños que son como ella y eso, volver a casa. Y ahora que no tiene eso y encima no podemos salir ni a pasear mucho ni nada, pues es un estrés y eso se lo nota a ella a nivel emocional. Fins ara ho he aconseguit fer tots els dies. Jo vaig començar el dia 1 de l'estat d'alarma i fins ara ho he aconseguit fer i és que és veritat que m'ho imposa realment com un treball d'autocura. M'ajuda a dormir millor. Necesitamos vivir en sociedad, que nos necesitamos unos a otros, que las personas son más importantes que la economía. Una crisi enorme global, mundial, però després estem veient que estan eixint coses meravelloses. O sigui que per a mi és una oportunitat, sempre.